Hola, bona tarda a tothom. Jo sóc la Davínia Bonete i sóc una de les autores dels projectes Pal de Paller per cicle inicial. I avui us volem presentar dos dels nostres projectes i parlarem una mica de com treballem a partir del treball cooperatiu i amb la cultura del pensament, amb les destreses i les rutines. Aquí podeu veure els 8 projectes que tenim per cicle inicial. Els 6 primers són els que ja estan acabats i els 2 últims, Vivim les festes i Construïm a bon ritme, són els que encara tenim al forn, que estan a punt també d'estar llestos. Cal tenir en compte que dins d'aquests 8 projectes estan inclosos tots els continguts que s'ha de treballar a cicle inicial. Per tant, que no quedi cap penjat, hem tingut molta cura en aquest sentit que es treballin tots els continguts perquè quedi tot ben cobert. Avui parlarem d'aquestes dues capses d'aprenentatge, Quina bona olor i Menjar bé per créixer bé. Quan adquiriu els nostres materials, rebreu la capsa amb tots els materials que es necessiten per dur a terme cadascun dels nostres projectes. També rebreu el quadernet per l'alumne i després en format digital rebreu també tots els recursos per al professorat, com és la programació, les orientacions, les rúbriques, solucionaris, recursos, etc. Molt bé, dins de cada capsa trobareu una targeta, que és una sinopsi de cadascun dels projectes on hi ha un breu resum amb els objectius, l'objectiu global, el repte global, el producte final i la justificació de cadascun dels projectes, per tal que us pugueu fer una idea així ràpida de què va aquest projecte. Darrere d'aquesta sinopsi trobareu un llistat amb els materials que hi ha dins de la capsa, que com veieu aquí, cada material també ja va inclòs a quina activitat es pot fer servir aquest material. La capsa de Quina bona olor, doncs bé, com ja podeu veure, aquest projecte va sobre les plantes, concretament sobre les plantes aromàtiques. El repte global és que coneguin quines són aquestes plantes, quines són aquestes herbes aromàtiques, per què les podem fer servir, a banda que siguin aromàtiques, per cuinar, plantes medicinals, decoratives, etc. I, evidentment, també parlar que les plantes són éssers vius i, com a tal, compleixen el cicle vital i les seves funcions. En aquest cas, el producte final, que després també us ensenyaré la fitxa del quadern d'aquest producte final, és dur a terme uns tallers on les famílies seran el públic, per dir-ho d'aquesta manera, on els i les alumnes han d'aplicar tot el que han après durant el projecte en aquests tallers. D'acord? Molt bé. A cada projecte també, en el quadern de l'alumne, trobarem els subreptes en forma de trencaclosques. Aquests que estan aquí els veieu que estan en blanc i negre, perquè cada vegada que s'ha assolit un subrepte, l'alumnat ha d'enganxar la peça en color un cop s'hagi acabat. Moltes vegades es pot seguir un ordre diferent segons el vostre criteri, si us va més bé començar per un subrepte o un altre, però haurem de mirar bé les orientacions perquè a vegades sí que, segons quin sigui el projecte, cal seguir l'ordre que nosaltres hem proposat. I aquí al costat podeu veure un petit retall del que seria la programació. Les programacions dels nostres projectes, com veieu aquí, hi ha els objectius d'aprenentatge i els criteris d'avaluació que estan classificats per àmbits o per àrees. Molt bé, pel que fa al treball cooperatiu, clar, com que estem treballant per projectes, hem intentat que molt d'aquest treball que es fa a classe amb el projecte sigui en treball cooperatiu. Per això, a cadascuna de les capses també trobareu les targetes de rols per poder dur a terme aquest treball cooperatiu, on veieu que hi ha el títol del rol i a baix hi ha una petita explicació de quina és la seva funció. Quan és la primera vegada que es fa, doncs bé, no està de més parlar amb el grup classe, explicar què ha de fer cadascun d'aquests rols, perquè potser un dia els toca fer de portaveu, un altre dia els toca ser coordinador. Llavors, d'aquesta manera, tothom sabrà quina és la seva tasca. Nosaltres proposem aquí 5 rols diferents, però si algun dia voleu canviar i fer grups de 4, doncs potser hi ha algun rol que veieu que es pot unificar. D'acord? I després també a cada capsa trobem aquesta rúbrica d'autoavaluació de grup, que ja que insistim molt en el treball cooperatiu, doncs creiem convenient que l'alumnat es pugui autoavaluar
entre tot el grup, diguem-ne, per veure si han assolit aquests ítems que veieu aquí del tractament de la informació, l'actitud i la responsabilitat, organització i l'objectiu final del projecte. Aquesta rúbrica la trobeu a totes les capses, per tant, cada vegada que s'ha fet alguna sessió amb treball cooperatiu, doncs podeu fer una fotocòpia i que les alumnes el facin, o si no, al final de cada projecte. Aquí ja entrem al que són les destreses de pensament, que abans us ha explicat la meva companya, molt ben explicat, i aquí tenim les parts i el tot. Clar, en aquest sentit, per treballar les plantes, va molt bé utilitzar aquesta destresa, perquè d'aquesta manera l'alumnat pot arribar a intuir o pot arribar a fer una definició de quina és la funció de cadascuna d'aquestes parts. Sí que és cert que de plantilles de les parts i el tot en podeu trobar diferents. Aquí veieu que ja hi ha com un quadrat per cadascuna de les parts i després just a sota què li passaria si faltés. Llavors ells, al pensar què passaria si faltés aquella part, ja poden extreure i ja poden fer la conclusió de quina és la seva funció. Al llarg dels nostres projectes, com us he comentat, veureu que tenim plantilles diferents sobre aquesta destresa, però que totes tenen al final el mateix mapa i han de tenir el mateix recorregut. Normalment, a cicle inicial, les primeres parts d'aquestes destreses ho fan en grup o ho poden fer per parelles, i el que sí que és cert que moltes vegades el que és la conclusió es fa amb el gran grup, perquè clar, encara són petits i petites i potser és la part que més els hi costa, perquè la conclusió no és res més que fer com una pinzellada i anar fent frases de tot allò que hem anat posant a la nostra destresa. Llavors, això potser és convenient fer-ho primer amb el gran grup i potser ja quan es veu que ja de manera més autònoma ho poden anar fent sols i soles, doncs millor. I com us comentava, aquí tenim la fitxa del treball de fi del projecte, que és dur a terme aquest taller, on veieu que hi ha 6 grups i cada grup ha de fer un taller diferent. Tot això, com que ja s'ha treballat prèviament durant tot el projecte, ja s'ha explicat com s'havia de fer cadascun dels tallers, llavors la part competencial, diguem-ne, és que siguin capaços de fer-ho en un públic, que són les seves famílies, i on també han de fer uns cartells que es posaran com a la part del darrere del taller, amb el títol, amb la planta que utilitzen, quins altres instruments fan servir, etc. Molt bé, continuem. Continuem ara amb l'altre projecte, Menjar bé per créixer bé. Com us comentava, tenim una sinopsi on podeu fer una lectura ràpida per tenir una mica clar de què va aquest projecte. Aquest, evidentment, ja sabem que parlarem sobre l'alimentació i altres hàbits que hem de tenir en compte per poder gaudir d'una bona salut. En aquest cas, el producte final és un decàleg nutricional i d'exercici físic per afavorir un cos sa i equilibrat. Al final, també, sí que és cert que els productes finals ens serveixen per poder avaluar perquè han de plasmar, diguem-ne d'alguna manera, tot el que s'ha après durant el projecte, però hem de tenir en compte que no és l'única avaluació. És a dir, el producte final és avaluable? Sí, evidentment, però hem de tenir en compte que durant tot el procés, amb rúbriques, amb pautes d'observació, amb autoavaluació i coavaluació dels propis alumnes, anem avaluant altres aspectes. I després també tenim aquí el trencaclosques dels subreptes, aquí veieu que hi ha 5, hi ha uns quants més, és el mateix funcionament. Un cop s'ha assolit un subrepte, s'enganxa la peça en color. Molt bé, aquí us he volgut ensenyar aquest trosset de les orientacions d'aquest projecte Menjar bé per créixer bé, on apareix aquesta tècnica de treball cooperatiu que és el full giratori. En aquest cas, aquí estem parlant dels drets i els deures dels éssers, perquè hi ha una part d'aquest projecte en què veiem que tots els éssers humans som iguals, però hem de tenir en compte que som diferents. I alhora hem de saber que tots tenim els mateixos drets, però també tenim els mateixos deures. Llavors hi ha una part d'aquesta sessió que en grups de 4 o 5 han d'escriure els drets i deures que creuen que tenen les persones, i això ho farem amb la tècnica del full giratori. És a dir, el tutor o la tutora posa el títol, drets i deures de les persones, i llavors comença un membre del grup a escriure un dret o un deure. Aquí es pot fer de diferents maneres. Per què? Perquè pot ser que primer entre tots completin una frase
o pot ser que cadascú, cada membre del grup, escrigui un dret o un deure diferent. I aquí també, evidentment, podem fer servir les targetes de rol. Sempre que treballem de manera cooperativa podem fer servir les targetes que trobareu a les capses. I en aquest projecte també, bé, en aquesta activitat 35 que diu pensa i escriu, això tindria a veure amb el tema de l'escala de la metacognició, que també us han parlat en el webinar, que és fer com una petita reflexió. Això es pot fer tant durant el projecte, més o menys cap a la meitat, o al final. Per què? Doncs perquè és un moment de fer com una aturada, que ells i elles pensin què estic aprenent, i que després puguin pensar per què ho poden utilitzar, per què els hi pot servir això que estan aprenent. Això és el mateix que amb les destreses. Si no ho hem fet massa, si és la primera vegada o fa poc que treballeu d'aquesta manera, evidentment doncs, sempre potser va bé fer-ho de manera oral. Perquè a vegades, ja ho sabem, que entre les aportacions dels semblants, doncs, entre uns i altres, al final van sortint les coses. I ja per acabar, doncs, també us he posat aquí a la fitxa del treball de fi de projecte, que també es treballa de manera cooperativa, per tant, podem tornar a treure les targetes de rol, on han d'escriure aquest decàleg dels hàbits saludables. Per tant, el que us comentava, evidentment, el treball de fi de projecte, i aquest, sobretot en aquest cas, és avaluable totalment, perquè sí que és cert que aquí veurem si han après tot el que ens havíem proposat durant aquest projecte. Però cal tenir en compte que l'avaluació no és només el producte final. Molt bé, i fins aquí l'explicació d'aquestes dues capses. Tot i així només hem parlat d'aquestes dues, però totes les altres capses que tenim a cicle inicial treballem molt amb les destreses i amb les rutines, de manera que al final, com comentava la meva companya, que estiguin molt més acostumats i acostumades a treballar d'aquesta manera, i realment sí que es nota el canvi. Quan comences a treballar, potser quan ja comences a treballar des d'infantil, quan arriben a primer es nota molt, que de manera més autònoma, i quan es posen en grup cooperatiu de seguida saben ja què han de fer, com han d'interactuar entre ells, però bé, mai és tard per començar. Llavors, us animem a tots i a totes a treballar per projectes durant tot el curs, i ja sabeu, com diu aquí, estarem encantats i encantades d'acompanyar-vos en aquest canvi. Moltes gràcies per la vostra atenció i ens veiem aviat. Adéu!